del clítoris. Ens pensem que el clítoris és aquell cilonet, botonet que veiem allà, no? Amagadet, entre els llavis, allà, si tot tímido. Allò és el glande del clítoris, és la punta de l'iceberg. Vale? És la part de fora, per dintre. Vale? Això imagineu-vos que aquí tinguéssim una dona així, vale? Jo estigués mirant el coll d'una dona des d'aquí, així que... Vale? Llavors ens quedem així, per aquí. Llavors, això del glande del clítoris hi tenim unes parts, vale? Que són de teixit erèctil. El clítoris i el penis tenen el mateix origen embrionari. Vale? Són el mateix òrgan evolucionat cap a un cantó o cap a un altre. I per tant el clítoris és supersensible. De fet, el glande del clítoris té 8.000 terminacions nervioses, que són el doble de les terminacions nervioses d'un penis. Si el penis és supersensible, que el penis és molt sensible, vale? Però el clítoris més. Vale? Llavors ens apropem al clítoris i ens hem d'apropar com timidez, vale? Sutilitat, no li agraden els atacs directes, el clítoris té un atac directe i fa i tal. Vale? L'hem de convèncer perquè surti, hem d'anar apropant-se, no? Noies, no us imagineu que sí, que us agrada que els nois se vagin apropant, ara te faig passivelles als peus, ara pujo per les cames, ara després m'apropo i faig veure que li faré un petó, però no li faig un petó al clítoris i m'aparto, i després me l'aparto i el clítoris va fent... I llavors els homes, quan allà ve tot alegre, el clítoris hace aleluya! Entre d'altres coses us estalviareu cunilingus maratorianos, estos demás, si se corren ya una vez. ¿Vale? Perquè a vegades el que fem és anar directe, no? Besito, pezoncito, clitorito. ¿Vale? I el clítoris no està preparat i llavors clar, s'ha de fer tot el que la preparació. Juguem i deixem el clítoris pel final i ja veureu que tot és molt maravilloso.